Estem avui en el Dia de les Esquadres amb el propòsit bàsic d'agrair, reconèixer i agrair la feina que fa el conjunt dels integrants dels Mossos d'Esquadra, els Mossos d'Esquadra, la policia de Catalunya. Moltes gràcies per la feina que esteu fent. Agrair la feina del cos de Mossos d'Esquadra en la seva Diada Nacional amb un compromís ferm del Departament d'Interior per mandat del president de la Generalitat de Catalunya d'adequar el cos perquè pugui donar la millor resposta en aquest segon desplegament amb 25.000 Mossos al 2030 i reduint la corba delictiva cada dia reforçant l'estratègia de proximitat. Bona Diada Nacional al cos de Mossos d'Esquadra. I Catalunya és més segura. No ho diem nosaltres, ho diuen les dades. Menys delictes, perquè hi ha més recursos, perquè hi ha una policia molt bona. Catalunya és un lloc segur i Catalunya és cada dia més segura. I un avís molt clar, molt directe, molt explícit. Qui la fa la paga, especialment els multireincidents. No hi ha lloc a Catalunya per a les persones que reincideixen en delictes. Hem d'endurir la llei i no acaben a Catalunya. A Catalunya tothom és benvingut, però es respecta la llei.